Es considerat tan creadora la novel·la modernista en català pel tractament d'una temàtica amb una visió inèdita de l'època. I és Narcís Oller, Narcís Oller, ara us ho explicarem, explicarem. Qui és aquest? Per això aquest treball l'aprovarem. Un dels autors més representatius de la literatura catalana. El progrés cultural fou un dels seus incentius per millorar el panorama. Seguidor literaris, el realisme i el naturalisme, sense oblidar-nos del costumisme. I el seu punt fort és el romanticisme. Aconsegueix a Europa una gran fama, orgullosa estava la seva mama. Al seu nivell ningú és comparable, la seva cultura és insuperable. I és Narcís Oller, Narcís Oller, ara us explicarem, explicarem. Com som bebé, BCN City, 2006. De Kenyatta. Literatura catalana va ser gràcies a la millora d'un llenguatge adaptat a la narració. I és Narcís Oller, Narcís Oller, yeah, yeah, yeah. Yo he cagado, bé.